Sí que eres una buena actriz, sí. Pero de primera categoría. Papá, atén. En Mili no es reconec. No penses dir res. Penses deixar-me dir alguna cosa? Jo només necessitava temps per... inventar-te una altra mentida més gran encara. Vols deixar-la parlar? O parles tu o parla ella? Clara. Mira, filla. Per què tot això? Ens has mentit com si fores una xiqueta. Vaig sentir pressionada. Ja vos he demanat perdó. Ara no puc fer res més. Molt bé. En aquest cas, au, anem-nos, interessa, ja està tot clar. La xiqueta ha demanat perdó. Calma, Edu, ja està bé. Calmar-me? Com vols que em calmi? Diu que es va sentir pressionada. Damunt. Damunt de què? Damunt de que encara serà culpa nostra voler assegurar-te un futur. El que el papa vol dir és que nosaltres no tinguérem les mateixes oportunitats que tu tens ara i que nosaltres hem volgut donar-te un... Sé perfectament el que vol dir i el que diu el papa. Ah, sí? I tens clar també que no t'hem prohibit res mai? Mai, Clara! I que t'hem negat ben poquetes coses. No, no, no ho heu fet. Però sí que m'heu embafat amb coses que jo no volia. Que no aguante. El què? L'agència? I què vols? Fer el meu camí. Això i prou. Perdoneu, no vull molestar. Només era per entrar-nos a sopes. No cal, Nadine. Així ja hem acabat. Bé, en dormir i fer-se de dia parlarem més tranquil·lament. En fer-se de dia continuaré pensant el mateix, mamà. La mamà et vol molt, Clara. Pensava que tenies la teua iaia en un altar. Me la tinc. Dius que no et va besar mai? Mai. I no crec que cap xiqueta del món s'hagi sentit més volguda. Quina sort. Estic segura que ells et volen. I molt. Jo no ho dubtaria. Equivocades o no. Hi ha moltes maneres de voler. Saps? Dona al poble. Bonic és, eh? Però tu així, a soles, Clara, tu... Mamà, estic molt a gust així. I m'hi pensa quedar. O sigui que és definitiu. T'hi quedaràs? De moment, sí. He trobat faena, faré classes al poble del costat... Ja. Faena. Ja veus tu la faena. Des diners te'ls envies al poble del costat. Edu, vas fer el favor? No patisques, mamà. No cal que m'envies diners a cap lloc. Mai més. Tim. T'ho mereixes. Feia molt de temps que t'ho mereixies. Això? Damunt dona-li la raó. Pren, Clara, guarda-la. Va, Tere, anem-nos-en. I la mamà?
m'ha demanat que... Sí, que ens aclarim. Va, senta't. Vull dir-te una cosa, Clara, a veure què et sembla. Jo, vull dir, la mama i jo volem que tornes a casa. Espera, espera, no digues res. Si vols, des d'ara mateix ens oblidem de l'agència. No és només l'agència, papa. Sou... Eres tu, també. Jo sé que ho fas pel meu bé, però és que a voltes no em deixes ni respirar. Ja, però les coses poden canviar. Jo... Tu, per a nosaltres... Vols un cafè? No. Vull que tornes. Torna a casa. I entre tots... Entre tots serà com sempre. Tu voldràs el millor per a mi. Jo aniré a càstings on em diran que ho he fet molt bé i després no em tornarà a cridar. I la mamà, ella, sempre entre l'espasa i la paret, buscant raons que ens valguen als dos, a tu i a mi. No ho vull, això. No ho vull. En aquest cas... Em quede. Així puc fer un pas cap a alguna direcció. Si més no, aclarir-me. Només et demano que ho respetes. I si m'equivoque, m'he equivocat. No passa res. Telefonaré tots els dies. No penses que et lliuraràs de mi tan fàcilment, eh? Molt bé. Bon viatge, mamà. Visites de tant en tant. Clar que sí, però de tant en tant. Només et diré una cosa, Clara. No et deixes portar per l'orgull. Si finalment això no és el que busques, tens la porta de casa oberta. Ja.